Hola, benvinguts. Comença el judici per la mort a ganivetar des d'una dona a Salou el juny del 2017. L'autor confès dels fets, exparella de la víctima, seu des d'avui al banc dels acusats enfrontant-se a una petició de 23 anys de presó que fan la fiscalia i l'acusació particular per assassinat amb acarnissament. La defensa ho rebaixa a homicidi. Els familiars de la víctima han explicat que la dona s'havia sentit assetjada pel seu excompany les setmanes anteriors als fets. Robatori en una trentena de vehicles que han aparegut amb els vidres trencats dins el pàrquing de la Pedrera de Tarragona. Les càmeres de vigilància haurien gravat l'acció durant la matinada d'aquest diumenge. L'empresa i els propietaris dels vehicles han presentat denúncia als Mossos d'Esquadra, que han obert una investigació. Salou s'estrena la proposta dels pressupostos participatius amb una partida de 250.000 euros que s'invertirà en el que decideixin els ciutadans. A partir de la setmana vinent es podran presentar propostes i del 25 de febrer al 15 de març es faran les votacions. 40 anys de la recuperació dels tres tombs a Valls amb més de 300 cavalleries i un centenar de carros d'arreu del territori català. I amb una altra recuperació, la del repartiment dels tortells de Sant Antoni durant el recorregut. De seguida veurem les espectaculars imatges d'aquest esdeveniment. El Nàstic s'allunya 6 punts de la permanència en caure a Elx per 1-0. Enrique Martín carrega contra Fali, expulsat al minut 28 per insultar el jutge de línia. Tot i la inferioritat numèrica, els grana van mereixer més, però segueixen com a coers de segona. Dilluns 14 de gener, així comencem la setmana al Notícies 12. Benvinguts en aquesta nova edició. Comencem. Li va clavar 40 ganivetades a la seva exparella el juny del 2017 i després va anar a confessar els fets a la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Salou. Des d'avui se'l jutja a l'Audiència de Tarragona i la Fiscalia i també l'acusació demanen per ell 23 anys de presó per assassinat amb acarnissament. La defensa demana la rebaixa a homicidi. Avui hem sentit parlar dels fets a alguns membres també de la família de la víctima. Els fets que s'han començat a jutjar aquest dilluns van succeir el 25 de juny del 2017, quan l'acusat es va presentar a la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Salou i va confessar haver matat la seva exparella i haver abandonat el seu cos dins del cotxe de la víctima al vial de Cabet, al costat del càmping Sangolí de la capital de la Costa Daurada. En aquest punt, els agents dels Mossos van trobar la víctima, que presentava fins a 40 ganivetades. Per tot això, la Fiscalia i l'Acusació Popular demanen 23 anys de presó per a l'acusat per un delicte d'assassinat amb traïdoria i acarnissament, amb l'agreujant de parentiu. La defensa rebaixa l'acusació a homicidi, ja que no considera que existeixi acarnissament. En el primer dia del judici, els Mossos d'Esquadra, presents en el moment de la detenció, han reafirmat la confessió de l'acusat, destacant en tot moment la tranquil·litat d'ànim que presentava en el moment de confessar els fets. Yo, ¿qué pasa? ¿Qué ha pasado? Y dice, vengo aquí porque he matado a mi mujer. Lo decía de una forma muy seria, muy fría. Me pregunté, ¿y tu mujer dónde está? Para evaluar un poco, ver cómo me contestaba, si era creíble o no era creíble. Y muy frío me contestó, en el coche. L'acusat havia abandonat la relació amb la víctima mesos abans, però en les setmanes anteriors als fets hauria volgut reprendre-la, tot i que la dona havia iniciat una nova relació sentimental. Els seus familiars han manifestat davant del jutge que la dona es sentia assetjada per l'acusat. Siempre me entero que lo estaba mandando mensajes, WhatsApp, hasta que comunicó con su jefe para saber de ella. ¿Dónde está? Porque cuando ella mudó, él no sabía normalmente dónde está. Siempre lo llamo de un número, porque es mi hermana, llamo un número, entonces me sale nada. Y luego me llama de otro número, le digo, ¿cambiaste de número? ¿Qué pasa? Pues cada dos semanas cambias de número tú. Me dice, oye, es que me está molestando. El judici s'allargarà durant els propers dies a l'Audiència de Tarragona i es tancarà amb la declaració de l'acusat, que s'espera per al proper dimecres. N'estarem pendents. A les carreteres, nova víctima mortal aquest cap de setmana. Un motorista ha perdut la vida en aquesta carretera que veuran a l'Alt Camp, al terme municipal d'Aiguamúrcia. La motocicleta va sortir de la carretera ahir a les 11 del matí per causes que s'estan investigant en aquest punt, al quilòmetre 13 de la carretera T244, que connecta el nucli del Pla de Manlleu amb el terme municipal de Querol, al nord de la comarca. La víctima és un veí de Mont-roig del Camp, de 42 anys. És la quarta víctima mortal en
accident de trànsit a Catalunya en els pocs dies que portem d'aquest any 2019. I tanquem la plana de successos amb el robatori que han patit aquest cap de setmana al pàrquing de la Pedrera de Tarragona a més d'una trentena de vehicles com aquest que veuen els usuaris. Es van trobar ahir els seus cotxes amb els vidres trencats quan el torn de vigilància del matí va detectar els danys materials. Les càmeres de seguretat vigilen les 24 hores al pàrquing i ara s'estan revisant les imatges per determinar qui hauria perpetrat aquest delicte. Durant la nit, però, no hi ha guarda de seguretat i les portes de la planta baixa del pàrquing estan tancades. Des de l'empresa Enpark, propietària del pàrquing, han determinat que l'accés s'hauria fet des del terrat de l'aparcament. L'empresa ha presentat denúncia pels fets als Mossos d'Esquadra, que han obert una investigació. També ho han fet els propietaris dels vehicles afectats. Obrim la pàgina d'actualitat política parlant de l'autocar de Ciutadans que ha fet parada aquest cap de setmana a la ciutat de Tarragona per denunciar que el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, convoqui eleccions ara mateix i deixi de negociar els pressupostos amb els partits independentistes. És per això que en aquest autocar hi han posat, com veuen, la imatge de Puigdemont i de Junqueras, acompanyada de la frase "indults no". Per la formació taronja, aquests comptes són de privilegis, perquè asseguren que s'estan negociant a canvi d'indultar els líders independentistes. Des de Ciutadans asseguren que Sánchez no pensa ni en els interessos de Catalunya ni en els d'Espanya. Diuen que només vol aguantar la legislatura fins al 2020, al preu que sigui. Uns pressupostos de privilegis. Privilegis com aquest indult, que avui estem aquí amb l'autobús de "no als indults" i "stop Sánchez", eleccions ja per aquest motiu, perquè al final no està pensant en els interessos de Catalunya i de la resta d'Espanya, sinó en continuar uns mesos més a la Moncloa. Pel que fa al bloc sobiranista, unes 2.000 persones es van aplegar aquest dissabte a les portes de la presó de Mas d'Enric a motiu d'una cantada de corals d'arreu del territori català en suport a Carme Forcadell. Els cantaires de la Conca de Barberà, com ara els de Corals de Montblanc, l'Espluga o Vimbodí, juntament amb les corals del Priorat i l'Orfeo Català, van ser les encarregades d'entonar diverses cançons populars catalanes, com ara l'Estaca o el Cant de la Senyera. També hi van participar elements de cultura popular, com els gegants neolítics de l'Espluga de Francolí o els sardanistes de Montblanc. Amb ells, gairebé 200 cantaires van cantar juntament amb la resta d'assistents i també amb Toni Comín i Lluís Puig, que van participar a l'acte des de Brussel·les a través d'una trucada telefònica per donar suport a Carme Forcadell. Des que va arribar la Carme, aquí a tots els actes que hem anat fent, hem incorporat tota la cultura del nostre país. De fet, avui el conseller Puig, com ja has pogut comprovar, ha pogut sentir el Cant de la Senyera des d'aquí i bueno, ens ho ha agraït molt. I coincidint amb això, acte vandàlic. Aquest diumenge, el local de la Unió en Elles de la Flama, a Valls. Uns assaltants desconeguts van arrencar l'estelada i també el llaç groc que l'entitat havia posat a la façana del local, en solidaritat amb els presos polítics i exiliats. De fet, els lladres es van endur també el pal de la bandera del local. L'entitat vallenca va denunciar aquest acte vandàlic a través de les xarxes socials i va reclamar la recuperació de la bandera i del llaç groc. En què invertirien 250.000 euros pel seu municipi? Aquesta és la pregunta que l'Ajuntament de Salou llança a tota la seva ciutadania. Per primera vegada, la capital de la Costa Daurada tindrà uns pressupostos participatius. Els comptes d'aquest any han destinat 250.000 euros perquè la ciutadania del municipi pugui triar en què invertir aquests diners. A partir de la setmana vinent es podran presentar les propostes i del 25 de febrer al 15 de març es faran les votacions. Totes les persones a partir de 16 anys empadronades a Salou podran participar en els pressupostos participatius. A partir de la setmana que ve i fins al 8 de febrer, la gent podrà presentar un màxim de 3 propostes per persona. Es podran enviar a través d'internet o amb dues bústies instal·lades a l'Ajuntament i a la Biblioteca Municipal.
Després es farà l'avaluació tècnica i el 25 de febrer al 15 de març es podran votar les propostes. Cada persona en podrà escollir tres. En total, el consistori ha destinat 250.000 euros. Aquest era un dels compromisos que van arribar CiU i PSC a l'hora de fer el pacte de govern. Bé, és una gran ocasió de conèixer quines són les seves preferències, que és el que volen dins de lo que és la ciutat de Salou i, per tant, aproximar encara molt més el ciutadà també amb el seu govern i amb la gestió de l'Ajuntament de Salou. Crec que és un pas molt important, insisteixo, dins del desenvolupament de la democràcia, de l'exercici de la democràcia en el nostre Ajuntament. L'Ajuntament anirà realitzant les propostes fins que s'esgotin els 250.000 euros destinats. És per això que a l'hora de fer les propostes es demana que no tinguin un cost superior als 100.000 euros per donar més oportunitats a altres projectes. Tothom que vulgui rebre més informació es pot adreçar a l'Ajuntament de Salou o a través del web participa.salou.cat. Mario García tornarà a ser l'alcaldable del PP a Salou a les properes eleccions municipals. L'actual president del Partit Popular Català, el tarragoní Alejandro Fernández, el va presentar en un acte públic entre veïns de Salou. Pels populars, la capital de la Costa Daurada és un dels seus objectius de cara als comicis del maig. El president del Partit Popular Català, el tarragoní Alejandro Fernández, va presentar el candidat de la seva formació a les pròximes eleccions municipals a Salou, Mario García. El candidat ja és actualment el portaveu del partit a l'Ajuntament de Salou. García, durant la seva intervenció, va carregar contra l'actual equip de govern, acusant-los de no tenir cap projecte per la capital de la Costa Daurada. Els últims 4 anys de mandat, l'únic que hem vist és com la gestió política per part de l'equip de govern ha sigut simplement això, gestió política, però no han tingut cap tipus de projecte pel municipi, no han tingut cap tipus de projecte de ciutat. Per la seva banda, Alejandro Fernández va voler treure pit de la bona gestió que assegura ha fet el seu partit els cops que ha format part de l'equip de govern. Per Fernández, Salou és un dels principals objectius del Camp de Tarragona de cara a les eleccions municipals del maig. L'acte de presentació de García es va realitzar en una de les sales del TAS, que es va omplir de diverses cares del partit del territori i també d'alguns veïns de Salou. De Salou a Altafulla, on des de l'oposició el grup de l'Eina insisteix en reclamar un estudi de l'entorn per bastir a llarg termini un projecte de platja a Altafulla que es basi en arguments sostenibles. Una proposta ja rebutjada per l'actual equip de govern. Des de l'Eina critiquen l'actual sistema de moviments periòdics de sorra per atendre les necessitats turístiques de la franja de mar d'Altafulla. La formació independentista ara va més enllà. Els senadors d'Esquerra, Laura Castel i Bernat Picornell, han visitat el municipi per copsar les necessitats de la façana marítima del mateix. Volen impulsar una proposta integral de gestió sostenible del litoral i les platges que catalanes, tenint en compte la singularitat de cada territori i de cada municipi. Es tracta de que cada territori, en la seva integritat, pugui decidir sobre ella mateixa, que no sigui el Ministeri, que no sigui la Direcció General de Costes, qui al final acabi imposant un model que no té en compte, que no respon a les necessitats que al final Esquerra Republicana defensem, que és, insisteixo, una gestió sostenible amb el medi ambient, una gestió sostenible econòmicament amb el mar i amb la costa. Quatre dècades han passat ja des de la recuperació dels Tres Tombs de Valls, festa tradicional d'interès nacional que és un referent pel seu valor històric i pel patrimoni de què disposa la capital de l'Alt Camp. I com cada any, amb les expectatives ben altes pel que fa als participants, als nous carros recuperats i a l'èxit, novament, de la festa.
Més de 300 cavalleries i un centenar de carros d'arreu del territori català van acudir als tres tombs més matiners de la província de Tarragona. Una edició que compleix ja 40 anys i que ho fa amb més participants i carros que mai. Aquest any amb nous convidats de luxe restaurats per l'ocasió, com aquest tradicional carro de botes de Nis o un carro de bombers que també s'estrena enguany. Pels 40 anys, la Societat de Sant Antoni de Valls també ha repartit 300 tortells tradicionals durant el recorregut dels tres tombs. El carro feia diverses parades, la primera a la Font de la Manxa i l'última a Sant Roc, on es van vendre els últims. Bé, doncs la veritat és que ha anat molt bé, perquè inclús no hi havia cap cartell al carro que ho anuncies, i s'estan acabant, en deuen quedar 4 o 5. Com que hem vist que ha anat molt bé, doncs l'any que ve se'n faran 300 o 400 més. El tercer tomb va arribar al moment més esperat, la baixada dels tombs de l'Ajuntament. Un autèntic espectacle d'habilitat i concentració on els traginers han de calcular la trajectòria dels animals i els carros. Alguns el fan poc a poc, altres fan que els assistents animin i aplaudeixin, baixant a tota velocitat. És prou complicada perquè a l'hora de baixar tens que estar a l'hora del freno, tens que estar a l'hora dels cavalls i claro, a la vegada de baixada i els nervis i tot, doncs encara és més... És difícil. El marc incomparable dels tombs de l'Ajuntament, més l'al·licient de portar els carros grans, més el tram de recorregut, que és tot un espectacle, tant com pel que ho va veure, com que el ve amb el cavall. Hi havia hagut uns anys enrere que la cosa estava més fluixeta, ara s'ha tornat a animar tot això, i bé, és una tradició que no hem de deixar de portar als carrers ni hem de fer perdre. Un altre punt indispensable del recorregut va ser la benedicció dels animals a la parròquia de Sant Antoni Abat, acte en honor al patró dels animals, de treball i no oblidem, també dels animals domèstics, que també van tenir el seu espai. Els amants de Harry Potter ho hauran reconegut de seguida, sobretot per la música, però també pel que representa el Quidditch, el joc que han fet popular la pel·lícula i que té campionat propi. Aquest cap de setmana s'ha disputat a Altafulla la Copa Catalunya. La realitat va superar la ficció aquest cap de setmana a Altafulla. L'estadi municipal Joan Pijuan va acollir la final de la Copa Catalana de Quidditch. Aquest joc sorgeix a l'adaptació del màgic esport que practiquen els personatges de Harry Potter, ideat per l'escriptora J.K. Rowling. Tot i això, els jugadors es distancien de la pràctica esportiva de la ficció. Estem desconnectant una mica del món de Harry Potter perquè som ara un esport professional, més o menys, però un esport complet. No té tant que a veure amb la pel·lícula, amb els llibres, i tenim personalitat pròpia, crec. Quatre posicions de joc, tres pilotes diferents, dues parts i un pal d'escombra que no ha de caure. El Quidditch compta amb un reglament específic i una puntuació en què la captura de la snitch, una pilota que du un àrbitre, suma 30 punts al marcador i finalitza el partit. Per la primera part només es marquen els punts i per la segona part, que no hi ha cap descans ni res, ja has d'agafar les nits, el seeker ha d'agafar les nits, i quan s'agafa les nits ja s'acaba tot. Pot ser que guanyi un equip o un altre, perquè les nits et dona 30 punts. Una pràctica estesa més enllà de les nostres fronteres. Tant és així que el campió de la final, els Barcelona Eagles, viatjaran a Bèlgica per disputar el campionat internacional. Curiós, si més no. Fem ara una pausa per la publicitat i tornant tindrem temps per la resta de l'actualitat esportiva amb la derrota del Nàstic, encapçalant-ho per 1-0 al camp de l'Elx. A 6 punts de la permanència, l'objectiu es complica i Enrique Martín ha carregat durament contra Fali, expulsat al minut 28 per insultar el jutge de línia. Tot plegat després de la pausa. Fins ara. Enrique Martín considera que l'expulsió de Fali per insultar el jutge de línia és imperdonable. El Nàstic va jugar en inferioritat numèrica durant 60 minuts i tot i així va disposar d'oportunitats per sumar alguna cosa de profit d'Elx. La punxada però allunya el descens a 6 punts.
Si el Nàstic hagués guanyat a ells, ja no seria QE i el descens se situaria només una jornada de diferència. La derrota allunya els locals i la salvació a 8 i a 6 punts respectivament i dinamita el bon sabor de boca per la millora d'imatge dels darrers temps. La mala sort de Barreiro i l'encert de l'ex del Reus, Edgar Badia, va castigar els Granà i l'accés de sang calenta de Fali el va sentenciar. La normativa dicta que insultar sobre la gespa és motiu de vermella directa i Fali ho va fer, segons l'acte del partit. Se expulsa no, se ha autoexpulsado. Estoy muy enfadado con el tema y, por favor, no quiero hablar nada. No puede ser que un jugador a los 20 y pico minutos, cometa un error cuando nos estamos jugando la vida. Un error de estas características cuando uno se harta por activa y por pasiva de decir que a los colegiados no hay que decir absolutamente nada, sino toda nuestra energía para jugar. Y tal y como nos estamos jugando la vida, no puede ser que un jugador cometa un error de este calibre. Nos deje tirados. Amb tres quarts de partit per davant, Miquel Villanueva va debutar en defensa per equilibrar en inferioritat una proposta idèntica a la de la jornada anterior. I Barreiro va seguir en la línia, ara està ballant al pal un tir que hagués canviat completament al vespre al Martínez Valero. Abraham va intentar-ho a pilota aturada i també es perdrà el següent compromís per acumulació de grogues. Me quedo con que mi equipo ha trabajado mucho y bien, ha tenido sus opciones, el portero de ellos también ha tenido sus buenas intervenciones. El cansament va passar factura i Rubén Sánchez va aprofitar-ho al minut 59 per pescar l'àrea grana i situar l'escaire, un xut inapel·lable. Els quatre rivals que precedeixen el Nàstic van empatar i la primera volta s'acomiada amb un balanç pèssim de 16 punts en 21 jornades. Diumenge, el miracle ha de començar a prendre sentit al camp del Tenerife. En bàsquet, el vam narrar, TAC12 ja es pot recuperar al nostre web. El derbi entre el Club Bàsquet Valls i el Salou a la Lliga EVA va acabar amb victòria local per 73-71. Els visitants van disposar d'un darrer intent per guanyar o, com a mínim, empatar. Però finalment el triomf va ser pels de l'Alcamp. Ple d'alternatives, el partit iguala tots dos conjunts amb un balanç de 6 victòries i 7 derrotes i lluny de la zona de possible descens de categoria. Molt millor encara és la situació del CBT, líder en solitari amb només dues punxades i que va tancar la primera volta amb una nova victòria a casa davant l'Esparreguera. El 85-81 permet que els d'Adverni Álvarez conservin el marge de 2 partits respecte al primer equip que es quedaria fora del play-off descens a l'Alep Plata. Josep Maria Flotat ha estat l'encarregat d'obrir l'any teatral al Teatre Tarragona. El dramaturg, acompanyat de Pere Ponce, va presentar-hi en castellà La Disputa, un espectacle dirigit pel mateix Flotats que proposa, diu el director, un diàleg filosòfic entre dos grans pensadors de la il·lustració que confronten les seves idees en un cant a la llibertat d'expressió. La setmana vinent serà el torn de la companyia Colunca Teatro, que hi presentarà Andrei Dorí. Parlar català correctament seguint la normativa al peu de la lletra no és tan fàcil. Això ho va demostrar la companyia Paraules d'Amor amb una proposta dirigida per Joan Oller i amb les tres protagonistes de l'espectacle, Cristina Arenas, Blanca García Lladó i Laura Pujolàs, retén un homenatge en forma de comèdia a les diferents maneres de parlar català, no sempre conforme a les normes imposades per l'Acadèmia de la Llengua. Paraules d'Amor és la proposta amb què la Trono ha engegat l'any. Fins a finals de mes n'hi haurà encara dues més, abans d'encetar nova temporada amb 11 espectacles a partir del mes de febrer. Te'l poses i et va secant. Aquesta xupa et queda tope, xatxi. No és el mateix. Bé, avui volem acabar amb el concert de Farà Ancestors a l'Altafulla. És una agrupació que fusiona músiques del món, concretament dels països dels seus músics, Mali i Cuba. Uns sons exòtics que van des de la música tradicional africana fins a sons purament sud-americans. Una particular proposta amb la qual acabem avui. Gràcies per la seva companyia. Fins demà, que vagi molt bé.